El Mercat de Tortosa s'ha convertit aquest divendres en un estudi de ràdio per a celebrar el Dia R, que organitza la xarxa de comunicació local amb la col·laboració de diferents emissores municipals de Catalunya. Ràdio Tortosa, Delta.cat, La Plana Ràdio i La Cala Ràdio s'han sumat a aquesta jornada que ha consistit en una marató de 12 hores de ràdio, una marató que té el repte de recollir el màxim de litres de llet possible per al Banc d'Aliments. Sí, era un repte de les emissores municipals a través de la xarxa, una marató de 12 hores de ràdio, i aquí a Tortosa vam decidir fer-ho des del Mercat, amb els companys de Delta.cat, La Plana Ràdio i La Cala Ràdio, que som 4 de les 8 emissores que fem al dia a Terres de l'Ebre cada dia, i hem fet un programa des d'aquí amb el repte de recollir llet, i bé, ara s'haurà de valorar si això a nivell de Catalunya hem posat un punt d'inflexió per continuar-ho els propers anys. Les ràdios locals som ràdio de proximitat, no? El que volíem era això, era acostar-nos als oients. Hem escollit el Mercat de Tortosa perquè creiem que és això, no? Que és un lloc on hi ha moltíssima gent, i per reivindicar també els productes de proximitat, i estem molt contents, no? de que la gent s'ha aturat a escoltar el nostre programa, en el que hem intentat fer d'ambaixadors de les Terres de l'Ebre. Les 4 emissores han emès un programa especial de mitja hora en la que han ajudat a cobrir el repte de 12 hores de ràdio en directe. En aquest espai s'han donat a conèixer tots els productes de qualitat que es produeixen a les Terres de l'Ebre i també la història del mercat amb el director de l'Arxiu Històric, Albert Curto, i l'antropòleg Marc Ballester. També hi ha passat pel programa Arturo Gaya i Jordi Fuster, dos dels components dels Quicos que han cantat un romanç preparat especialment per avui. I cantar este romanço, que a més, tal com hem explicat, pues, és una melodia que es cantava al Mercat de Tortosa, precisament als anys 20, 30 i 40. Los secs que cantaven los romanços eren los periodistes d'aquella època, los cronistes, i nosaltres en aquella melodia pues, hem fet un romancet per dedicar-lo a estos tres grans motius. Aquest és el primer cop que celebra el Dia R, que a més de tenir un caràcter solidari, també s'ha aprofitat per a commemorar el centenari del naixement de la ràdio a Catalunya.